La compañía de teatro de la Universidad Miguel Hernández estrena dos obras en el Gran Teatro de Elche este sábado 24 de junio y el lunes 26. Hemos asistido al ensayo general de una de esas obras, titulada Ladrones. En ella intervienen alumnos del Aula de Artes Escénicas de la UMH. Falta el juicio de Ana, ¿no? ¿Está bien? Ah, vale. La compañía de teatre de la Universitat Miguel Hernández ens obre les portes a l'assaig general de l'obra Ladrones, que s'estrena aquest dissabte al Gran Teatre d'Elx. Va haver una notícia en la qual hi havia una dona que estaven juzgant-la per com es diu, resistència a l'autoritat. I resultava que la dona tenia 84 anys i anava en un taquetec, en un andador, no? I entonces vam pensar que la realitat superava la ficció en tema absurd, no? L'obra, plena de crítica i protesta, està representada per 12 actors i actrius amateurs de diferents localitats que li donen un toc d'humor àcid a aquesta història de denúncia. Bueno, el meu paper és d'un prejubilat que s'ha anat a Alemanya, un poc exalcohòlic, que al final l'emboliquen per atracar el banc. Estoy muy contento con este personaje porque me ha aportado mucho. Tiene algo que ver conmigo, tiene una discapacidad como yo la tengo. L'Aula d'Arts Escèniques de la Universitat Miguel Hernández dona formació teatral als quatre campus de la UMH. ¿Dónde nuestros campus?